Els veïns ja han pogut conèixer les instal·lacions del centre d'atenció primària Casernes. Aquest nou equipament donarà servei a més de 20.000 persones. D'entre les millores que suposa el CAP, destaquen l'accessibilitat pels veïns de la zona i una millora de la qualitat assistencial. Queremos ir un poquito más allá en atención médica, no quedarnos solamente en lo que es la consulta de atención primaria y aumentar un poquito la resolución en las consultas. Pues hacer ecografías, hacer cirugía menor, hacer infiltraciones, hacer crioterapia, que evite derivaciones a otros especialistas. Al nou CAP s'hi realitzaran les consultes d'atenció primària, l'atenció pediàtrica amb especialistes de l'Hospital de la Vall d'Hebron i el servei d'odontologia. Molt bé, molt funcional, i el fet que sigui nou, doncs esclar, de moment es veu molt bé, molt ampli, molt bé. Pues me parece fantástico, muy bonito, muy bien organizado, me gusta mucho. Els especialistes d'adults continuaran donant servei al CAP de Sant Andreu, mentre que la nova línia pediàtrica donarà servei a la població infantil dels districtes de Sant Andreu i Nou Barris. En concret, m'ha agradat tot. Ara trobo que la sala aquesta per criatures és una divinitat. Això que els crios puguin vindre i es trobin com si estiguéssim al col·legi i puguin jugar i puguin estar, això em sembla ideal. A mi m'ha servit una cosa molt maca, perquè jo anava allà a Fabri Puig i ho tenia més lluny, i com que vivim aquí a Fernando de Pessoa, hem estat temps esperant-ho i ara estem contents perquè això per nosaltres va més bé. El CAP Casernes està integrat en el Centre de Salut Isabel Roig.